Hem de xerrar. Vale. Fent el cafè dona molt de temps per tractar diferents temes. I un d'ells era aquesta notícia. Te dono un moment perquè ho llegesquis. Ja? Que de fet vaig venir, vaig muntar el trípode, vaig muntar la càmera, però és normal que m'estava quedant fora bateria i no vaig poder gravar res perquè sincerament jo crec que l'hagués liat bastant. Podem xerrar hores, hores i hores, dies, setmanes i mesos. Ho he de resumir en 2 o 3 minuts. Escolta, jo soc dona que li agraden les dones, vale? I jo no vaig tocant a ningú fora el seu consentiment. I tu, per què ho fas? Quina necessitat hi ha? Hi ha una gran diferència entre veure a una lota i babejar escarosament i l'altra és veure-la i dir, ostres, que guapa. I ja està. No som conscients de la gravetat real que hi ha amb aquest tema. No és normal. Hauríem de començar a deixar de mirar cap a una banda i començar a fer alguna cosa amb aquest tema, perquè és escarós. A lo millor no arribaré a molta de gent amb aquest vídeo, perquè te la sua, t'és igual, l'ignorància és així. Me pots explicar com? Jo ara mateix puc dir qualsevol doll, qualsevol cosa, qualsevol tonteria i entrar a la presó i aquestes persones, si se li pot dir així, fent aquest acte o similar, el dia següent ja poden estar pel carrer. Me pots explicar? Perquè no té lògica. Estic molt enfadada, però moltíssim, perquè ningú està xerrant d'això i no s'està fent res. Voleu deixar, per favor, ho torno a repetir, de mirar cap a una banda i de centrar-nos en aquest problema i d'intentar solucionar-ho? Per favor. És que a damunt una nina de 8 anys. 2 coses. Una, si volem evitar aquest problema, hem de començar des de l'origen. L'educació. Escolta'm, ningú neix dolent. Ningú. Un bebè d'un mes no té maldat. És a dir, que l'origen és bastant important. I la segona, malament, per mala sort, haguis passat per una infància, allà on haguis vist maltracte, violència. No vol dir que quan siguis gran haguis de seguir els mateixos passos. Se pot canviar. Jo crec que la introspecció té bastant a veure, de dir, arribes a una edat i te demanes, el que he vist de petit, està bé? No està bé. Ara mateix he fet això, està bé o no està bé? No serà ni el primer vídeo ni el darrer vídeo sobre aquest tema, perquè me fa molta ràbia, estic molt enfadada. N'hem de xerrar, s'ha de visualitzar, s'ha de veure quin és el problema, com el podem evitar. El meu missatge final per aquest vídeo és, si voleu continuar viralitzant vídeos de com té una síndri, m'apareix molt bé. Però jo vaig a xerrar-ne, perquè jo vaig a lluitar per totes les víctimes i totes les persones que hagin pogut passar per algo similar. No me pens callar, perquè el que està bé, però el que no està bé s'ha d'arreglar, i no s'està arreglant. I jo sé que jo no aconseguiré res tal vegada, però que sigui almenys aquesta miqueta que pugui arreglar algo. I encara que no sigui res, però almenys fer saber a aquestes persones que de veres hi ha persones que mos importen, que estem aquí per escoltar-les, fora jutjar. Perquè és el que he dit moltes de vegades. En aquesta societat mos movem per l'odi i per el materialisme i mos oblidam de les persones i trob que no hauria de ser així. Això és inhumà. Això és tan fàcil com fica't a un quarto amb un mòbil i no surtis d'allà. Vale. Deixa a les persones i no els hi creïs aquest trauma, vale, que duen de per vida. I que qualcuns, fins i tot, se lleven sa vida per això. És a dir, m'apareix escarós. No tem paraules. A damunt, tornem a dir la notícia que deia 8 anys. Ja ho saps.